L'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat han arribat a un acord per poder tancar definitivament les presons de Trinitat Vella i la presó de dones de Barras abans de 6 anys i ubicar aquests dos nous centres penitenciaris a la zona franca, un per dones i l'altre per presos en tercer grau, més moderns i adaptats a les necessitats actuals. La troballa de metalls pesants, els dos solars cedits per l'Ajuntament al govern l'any 2017, havia retardat l'inici d'aquestes obres de les noves presons. Ara, però, les dues administracions s'han compromès a complir el calendari i a alliberar per usos veïnals les antigues presons. Hem desbloquejat la cessió d'aquests dos solars, cessió que estava embarrancada perquè hi van aparèixer evidències de metalls pesants sota terra. La nova presó de dones farà possible el tancament de la presó més antiga de Catalunya, Barras. Es tracta d'un centre obsolet que substituirem per un desplaçament pensat, dissenyat per les necessitats de les dones privades de llibertat. Durant aquests 6-7 anys que s'ha de desenvolupar aquest tancament definitiu, què hi farà l'Ajuntament de Barcelona? Doncs construir 410 habitatges concrets per donar cobertura a les necessitats dels propis veïns i veïnes.